En el Puigdrunk no había casas. En aquells anys també era molt important el creixement econòmic. El ambiente, la gente y aquí delante el mar. Yo vino la primera vez a 67 a Rosas a ver unos amigos aquí que eran de mi ex marido. En el 64 entramos ya en Rosas, en la entrada de Rosas hubo curvas que era criminal y justamente tuvimos que cambiar los pañales a la niña y una tramontana, la arena que te salpicaba. Es curioso, y 2 años más tarde ja fuimos a vivir aquí. En 1975, per vacances. Tanto vaig vindre a vacances amb el meu pare, aquí a Mas Oliva, que també era molt típica. Només hi havia 6 o 7 edificis, oficina. I després, més tard, vaig vindre amb amigues i en 78, 77 vaig conèixer el meu home, d'aquí, català, i el 78 vaig vindre aquí. Jo exactament no me recordo, no sé si era també 72, que vaig venir aquí amb els pares de vacances a Casa Caliente, en Canyelles, que ja existia llavors. I llavors me'n vaig enamorar d'en Joan aquest temps i l'any 75 vaig venir aquí a viure. Año 72, he abierto este local, 1 de mayo, y antes he hecho yo vacaciones varias veces aquí en Rosas. Me gusta mucho este país. Y como un sueño, pensé, este país me gusta mucho, yo quiero vivir aquí. Mayo 61. Y entonces vení a vivir aquí a los 64, porque en mayo encontraba a mi mujer aquí. Casamos el año siguiente, hemos vivido 2 años en Holanda y después venía yo por aquí porque me fui de negocio que tenía con mi hermano y no vaig suerte aquí. Però el meu pare va venir aquí l'any 70 a l'alemany, que era responsable de la construcció d'aquí del Holiday Center. El va convèncer perquè vingués a mirar aquest lloc i l'obra que estava fent en aquell moment, amb la fita d'encarregar-li al meu pare l'explotació de les plantes baixes d'aquests 3 edificis i de portar-li tot el tema de l'hostaleria, els restaurants, etc. I un cop aquí es va enamorar tant de Roses i d'aquest lloc que va agafar el telèfon, va trucar a la meva mare i li va dir Emma, que així és com es deia la meva mare, envia'm un parell de maletes amb roba, comença a vendre la casa, ens quedarem a viure aquí a Roses. I el 71, a l'any 71, a Setmana Santa o així, ens va portar per primera vegada aquí a visitar la nostra nova llar, no? I bueno, vam quedar bocabadats.